En la segona part, Puig i Ferrater ens narra la seva experiència de vagabund per terres de França, on fa els més variats oficis per guanyar-se la vida. Pels camins d'aquest país cerca una nova vida, un sentit a la pròpia existència a través de la llibertat i de la poesia, que donen nom al segon llibre i que acabaran definint tota la seva obra literària. Sol a la banda de proa. Vaig treure les meves provisions. Carn rostida que la mare havia posat dintre un pa, la molla del qual havia mig buidat abans, i fruita, i una ampolla de vi de la selva. Vaig menjar i beure de valent. L'àpat em tornà el coratge. Feia bon temps. El mar, or i plata sota el sol del migdia, que es cadejava i lluentejava. Era el caient de la tarda. El vaixell brandava joiosament, velocíssim, flairant la proximitat del port com un cavall de sang en arribar a les portes de la vila. Corria un aire fresc que retornava els sentits. La nau avançava per una aigua moradenca i espessa com l'ull. Abans de fosquejar, el vaixell entrava a la gran rada de Marsella. Jo m'estava dret al balcó de proa, tot trepitant de curiositat. Al fons de la rada, la gran urbs vermellejava amb el ponent. Dalt d'una muntanya, damunt les cases, guspirejava una forma daurada que jo encara no sabia que fos la imatge de Notre-Dame de la Garde. A la costa esquerra, vermellejaven les teulades d'uns suburbis. En conjunt, per mi, era una visió imposant. Jo exultava, els ulls i el cor esbatanats davant l'inconegut. Puig coneix el vaixell a un empordanès que se les dona d'expert i d'entès i que l'acompanyarà en la resta del viatge marítim i en les primeres passes pels carrers marsellesos. Em va semblar bé per al primer dia i el vaig seguir per comoditat.